Històries de vida amb impacte. Entre el 2021 i el 2022 vaig perdre una part del que era jo. Un clic, un silenci, una ombra freda, i el meu món digital es va apagar. Les fotos, els records, les converses van quedar darrere d'una porta tancada. Algú va robar el meu nom, però mai la meva veu. Precoç, vaig cridar al vent sense resposta, esperant tornar a començar. Cada dia era una lluita, sense deixar-me derrotar. Em van segrestar el compte, em van voler prendre la llum, però no poden robar els somnis, ni apagar el meu rumb. Entre el 2021 i el 2022 vaig aprendre a resistir. Quan cau una pantalla, el cor torna a escriure el seu destí. Les claus van canviar de mans, els missatges ja no eren meus, però la veritat sempre torna, com el sol després dels núvols. Vaig reconstruir els camins, pas a pas sense rendir-me. La força no viu en un perfil, viu dins aquí. Decideix seguir cap a que podrà esborrar els records que porto dins. La meva història continua viva, més forta que qualsevol final. Em van segrestar el compte, però no la meva identitat. Avui canto aquesta història amb orgull i llibertat. Entre el 2021 i el 2022 vaig perdre una pantalla, però vaig trobar la meva veu.